Consorci Sanitari Integral. El Consorci Sanitari Integral és una entitat pública de serveis sanitaris, socials i sociosanitaris. Està participada pel Servei Català de la Salut, l'Institut Català de la Salut, els ajuntaments de l'Hospitalet de Llobregat i Sant Joan d'Espí, el Consell Comarcal del Baix Llobregat i la Creu Roja. El Consorci Sanitari Integral va néixer l'any 2000 amb la unió dels antics hospitals de la Creu Roja de Barcelona i de l'Hospitalet de Llobregat. En aquest temps, ha passat de gestionar 3 centres a prop d'una vintena a Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i el Baix Llobregat, i ha multiplicat per 3 la xifra de professionals. En innovació, el Consorci es troba immers en una profunda transformació per adaptar-se als requeriments de la sanitat del futur, implantant el sistema de gestió Lean Healthcare a tota l'organització, una iniciativa pionera a Espanya. Tots els centres que formen part de l'organització treballen de forma conjunta en la planificació, l'ordenació, l'avaluació i la coordinació per garantir la continuïtat assistencial. Les persones són l'eix de totes les actuacions del Consorci: usuaris, ciutadans i professionals. Som una organització modèlica, de persones per a persones. El Consorci gestiona 3 centres d'atenció primària: el CAP Collblanc i el CAP La Torrassa, a l'Hospitalet de Llobregat, i el CAP Sagrada Família, a Barcelona. Aquest darrer aplega 2 àrees bàsiques de salut, l'ABS Gaudí i l'ABS Sagrada Família. Els serveis d'atenció primària són dirigits a l'assistència sanitària, que va des de la medicina familiar i comunitària fins a la pediatria i l'odontologia, i també duen a terme una tasca molt destacada en prevenció. Els centres d'atenció primària segueixen un model de funcionament basat en processos orientats als usuaris i al treball en equips multidisciplinaris. L'organització està compromesa amb la societat i vetlla per la continuïtat assistencial. El fet de gestionar des de l'atenció primària fins a l'atenció hospitalària, sociosanitària o l'atenció a la dependència fa que els usuaris tinguin assegurada la continuïtat assistencial a través dels centres i dels professionals de l'entitat. El Consorci compta amb 3 hospitals d'aguts: l'Hospital General de l'Hospitalet, l'Hospital 2 de Maig i l'Hospital Sant Joan d'Espí Moisès Broggi, que donen servei a una població de referència de més de 600.000 habitants. Els centres hospitalaris han estat en més d'una ocasió dins del top 20 dels centres de referència de sanitat a tot l'estat espanyol. Som una organització modèlica per la qualitat del servei, per la satisfacció dels clients, pel desenvolupament dels professionals i pels resultats econòmics que la fan viable. Els serveis estan orientats als clients i vetllen per l'excel·lència, ja que el Consorci vol ser referent en qualitat segons els estàndards reconeguts. El Consorci suma reconeixements en els àmbits sanitaris, de la gestió i de la qualitat, com el segell de bronze a la qualitat europea o múltiples certificacions ISO. Les enquestes de satisfacció que han completat els usuaris col·loquen els centres entre els millor valorats de Catalunya. El Consorci ha estat la primera institució de les seves característiques en posar en marxa un projecte d'autogestió per millorar la qualitat dels serveis amb la participació de tots els seus professionals. Està adherit al Pacte Mundial, una iniciativa internacional de Nacions Unides que té per objectiu aconseguir un compromís voluntari en responsabilitat social a través de la implantació de 10 principis basats en drets humans, laborals, mediambientals i de lluita contra la corrupció. L'eficàcia dels professionals i dels centres ha permès una situació econòmico-financera equilibrada des de l'inici del Consorci, fet que ha possibilitat el finançament d'inversions de reposició d'equipaments i de nous serveis i projectes. Des de l'àrea sociosanitària i social, vetllem per atendre les necessitats de la gent gran i de les persones dependents. El Consorci Sanitari Integral gestiona també l'Hospital Sociosanitari de l'Hospitalet i 2 residències, Francisco Padilla i Collblanc Companys Socials, ubicades a l'Hospitalet de Llobregat. Per altra banda, el Consorci disposa de 4 dels 23 equips reconeguts per la Generalitat de Catalunya per dur a terme les valoracions del grau i nivell de la dependència
i també d'un equip d'avaluació del grau de discapacitat. Els nostres valors corporatius són la qualitat professional, l'equip, el desenvolupament i el compromís. El Consorci ha estat una de les primeres institucions sanitàries de caràcter públic en comptar amb una definició acurada dels seus valors corporatius i comportaments, elaborats de forma consensuada amb la participació de més de 1.000 dels seus professionals. A més, impulsa entre comandaments i directius el lideratge de servei, coherent amb els propis valors corporatius, per generar confiança i facilitar que els professionals assoleixin el màxim nivell de desenvolupament. El Consorci Sanitari Integral, una organització de persones per a persones.